Continuem en directe a l'Ona Maresme i rebem a l'Olga Safon, la responsable de l'oficina de consum del Consell Comarcal del Maresme. Com estàs? Bona tarda. Bona tarda, Manel. Tens l'arbre muntat o no encara? No encara. No encara. T'has apuntat les tendències? Ja temps. Avui, Olga, volem parlar encara centrant-nos doncs, en l'actualitat, no? I també dels efectes aquests de la dana, d'aquests doncs, desperfectes que es poden causar, i volem que ens expliquis justament doncs, com ho hem de solventar o com ho hem de solucionar o fins a on es cobreixen aquests desperfectes, perquè ara vèiem, no?, per la tele molta gent que deia, bé, ha passat tot aquest temporal, però clar, com recuperem la normalitat i com recupero també les coses físiques del meu dia a dia, la meva casa, el meu cotxe, els meus electrodomèstics... Clar, tant la dana com altres coses que hem tingut també aquí al Maresme, també recordes del Glòria, per exemple. Que també van patir. Mm-hmm. Llavors, sempre mirar les assegurances que tenim contractades. Si tenim una assegurança multirisc, fantàstic. Mm-hmm. Que no, doncs sempre en aquest termini de 7 dies, quan abans millor, hi ha assegurances que et deixen 30 dies, però el termini serien 7 dies des que tens doncs, aquest dany, comunicar-ho a l'assegurança. I, sobretot, si és per riscos extraordinaris, no?, de tempestes, vents de més de 120 km per hora o pluja, doncs hi ha el Consorci de Compensació d'Assegurances, que és un organisme estatal que doncs, cobreix tot el que són doncs, aquestes catàstrofes naturals que a vegades doncs, les nostres assegurances no arriben, doncs arriben ells, sempre i quan nosaltres tinguem assegurança. Val. Si no tenim, doncs, és a dir, aquí... tenir una asseguradora teva i això cobrirà fins on arribi la nostra asseguradora, doncs l'altra part és el que cobreix com això aquesta... mateix. Super assegurança, no? Clar, llavors, no només poden passar coses amb el cotxe, no només poden passar això, desperfectes en el que és el sostre de casa o el terra, sinó que també podem patir talls de subministrament de tot tipus, aigua, llum, gas, telefonia. Quantes persones diuen, sí, molt bé, tinc aigua, tinc tal, però no puc teletreballar perquè no tinc internet i m'han dit que recuperaran la fibra d'aquí un mes. Doncs què fem, no? Doncs el mateix, mirem la nostra assegurança, posem-nos en contacte també amb aquestes empreses de subministraments bàsics per comunicar-ho i perquè, a més, obrin la incidència. Sempre quan fem reclamacions, l'altre dia em trucava una persona que em diu, mi mare ja ha trucat a l'assegurança, però no venen, ja portem 15 dies. Dic, vale, però a ti mare li han donat número d'incidència? Mira que és senzill, no? Sí, sí. Clar, però si no li donen, doncs no han obert la incidència. Llavors ja poden passar els dies que l'assegurança no es veurà amb l'obligació de respondre. De perquè dir, no constarà a ningú lloc. No constarà enlloc, no hi ha tampoc... aquella dona no havia enviat un correu electrònic, doncs fes-li, enviar-li un correu electrònic. Que quedi per escrit, no? Això mateix. Si no és per escrit, quan jo truco, dic, escolta, dona'm aquest número d'incidència, sisplau. I llavors ells estan amb l'obligació de dir, es va obrir tal dia la incidència i la tanco d'aquí 5 o d'aquí 15, però amb aquesta resposta. Després, si la resposta no ens agrada, doncs veniu a les oficines de consum i ja mirarem de mediar, però sempre obrir aquesta incidència. Incidències amb el transport, tant aeri com terrestre, com tren. O sigui, què ha passat? Doncs hi ha hagut molts retards. Els retards de 2 hores, bueno, doncs ja sabem, no?, que ens han de donar assistència de begudes, d'aliments i de comunicació. És a dir, fins a 2 hores m'haurien de donar una beguda, no? Sí, i algú de menjar. Vale? Molt bé. Llavors, a partir de 5 hores ja es considera una cancel·lació. Llavors, sí, una empresa de transport aeri cancela, llavors sí que ens han de dir, bueno, què vols, un transport alternatiu o et torno els diners. Tu dius, bueno, doncs m'espero, el vol surt demà, què fem? Doncs estan en l'obligació de donar-nos un allotjament. I cobrir les despeses fins a l'hotel i anar a l'aeroport. Llavors, també que sapiguem que existeix l'Agència Estatal de Seguretat Aèria, que es diu AES, per si volem formular, a més de les oficines de consum, diem, bueno, doncs oficines de consum no, vull anar per aquesta banda, també es pot posar una reclamació. D'altres vegades sempre t'he dit, mira, Manel, si el retard és més de 5 hores, a més, tens dret a indemnització. Sí. En els casos de dana, de catàstrofes aquestes naturals, no cobreix. No per es què? Contempla Perquè, això, clar, és una cosa aliena. Sí. Ja.
són danys naturals, l'empresa no ha tingut res, no es fa responsable, òbviament, doncs, del que ha ocorregut, doncs no tindríem aquests 250 euros d'indemnització. Per això moltes vegades, Olga, ara ho estic pensant, estic associant com les idees, quan un tren o un avió, millor dit, un avió va tard, et diuen que és per les condicions climatològiques, i tu mires per la finestra de l'aeroport i veus un sol espaterrant, no, cauen tres gotes, i diuen, no, és que això no depèn de nosaltres, perquè és per les condicions meteorològiques. Sí, moltes vegades. Però tu pots demostrar-ho, suposo, no? Amb els mapes potser del temps o de l'AEMET o d'algun lloc que realment no hi havia unes condicions adverses, no? És a dir, com demostro jo, com m'encaro amb la companyia de vols per demostrar que jo tinc raó i no ells. Amb una companyia de vols. Amb una companyia de vols. Amb una companyia de vols o amb el capità del barco, que amb diu, no surto i tu veus una mar plana, plana, i dius, bueno, i per què no surti? I et diu, doncs, causes atmosfèriques. Ja. Doncs aquesta persona és una autoritat. Clar. I, per tant... És autoritat totalment, aquesta persona, eh? Clar, sí. Tampoc... No pots dir clar, res. Tampoc, no pots dir res. A més a més, ho fa per la seguretat del vaixell i de l'avió i totes aquestes coses. Per tant, circumstàncies extraordinàries alienes a l'empresa impedeix que tinguem, doncs, aquesta indemnització. Una altra cosa, comprem molt per comerç electrònic, no? Sí. Botigues electròniques, virtuals i de més. En 15-30 dies hem de tenir el producte a casa, no? Sí. Molt bé, doncs, si es veuen afectats per aquesta dana, doncs, bueno, doncs sempre concedir, no? Nosaltres com a consumidors també dir, bueno, doncs, si aquesta empresa està afectada per aquesta situació, també donar un marge més de termini de lliurament. Perquè molts ho diuen, eh? Diuen pel motiu de la dana, ja han hagut aquests retrasos a les entregues. Clar, jo ara he tingut reclamacions que afecten a municipis d'allà, de Torrent i de més, i dic, bueno, pues calma, esperem una miqueta perquè el termini d'un mes per respondre no li ampliaré moltíssim més, clar, òbviament. No? Llavors, bueno, doncs tinguem també en consideració aquestes coses. Cancel·lació d'esdeveniments, concerts, a les motos que va haver-hi i de més, bueno, pues aquí sí que ens han de tornar el 100% de les despeses. Què vol dir? El cost de l'entrada, cost de l'entrada més les despeses de gestió que hem fet per web. Per tant, totes les persones que tenien entrada per Chess li ens hi han tornat els diners, no? Si tu has volgut si ho has reclamat. I has reclamat i dius a mi no em facis cap tipus de devolució, cap tipus d'aval, o no em vull anar amb un meló, doncs me'n tornes els diners, sí, estan amb el dret de demanar a l'empresa que l'organitzadora de l'esdeveniment que li tornin els diners. Però la meva pregunta, Olga, amb això que ara has fet i se m'ha encès la bombeta, perquè estem parlant de quan passa, doncs, no es pot fer aquest concert o aquesta competició esportiva o el que sigui, i tu demanes que se't retornin els diners, això és quan tu demanes o ells, sense que jo ho demanés, haurien de contactar, és a dir, estan obligats a contactar amb mi i a oferir-me, doncs, retornar-me els diners, o és només si jo em poso en contacte amb ells? A veure, tu tens dret. Jo tinc dret. Però ells tenen l'obligació de directament prendre aquesta iniciativa. Ells haurien de posar-se en contacte amb tu, val, no? Val. Dic jo. Però ja et dic jo que seràs tu el que et posar en contacte. Interessant. Val, el propi vostre interès sigueu vosaltres qui faci la gestió. Clar, ells ho penjaran a web, estan obligats a informar degudament. No sé si per mail, a vegades també, si tenen el teu correu, si has fet una compra. També tal, t'ho han de dir i t'han de posar les condicions i les característiques. La lletra petita, allò que no llegim mai d'allà a sota. I que s'ha de llegir. Clar, s'ha de llegir. Mira, avui una persona havia comprat per internet unes samarretes de futbol per tot un equip. Doncs l'havia comprat a un país àrab. He tingut que mirar-lo en el mapa perquè no l'ubicava. I clar, m'ha dit, ara les vull tornar. Dic, bueno, pues, mira, aquí ni dret de desistiment ni drets de devolució. Clar. I no a més, espera, perquè amb tot el que he pres amb l'Olga Safont, si eren personalitzades 16 Dani, això ja te'l quedes. No sé si quin nom li ha posat a la samarreta, però havia comprat 24. Si darrere posava el nom de cada jugador, això són objectes personalitzats, com les tasses. Per tant, això ni t'ho tornarien, no? Ni t'ho tornarien si fos dins de la Unió Europea. Clar, però que això, a més, és fora ja de la Unió Europea. Fora, ja li dic, tant... dic, bueno, miri, escolti, quan vagi vostè a comprar per la web, vagi a ficar a veure, de tot clar. I diu domicili social, clar, no? Clar. Empresa, si ja comencen en anglès, dius, ui, malament. No m'ho posen en castellà o català. Doncs pensem-hi malament i després ja si veus que... Saber com va trobar la pàgina web. Sí, saber clar, com va arribar. Perquè moltes vegades ho hem explicat aquí, en aquest espai, posem samarretes.
i el primer que surt, tu quedes. I dius, sí, a veure, que això no és la loteria. Que, mira, saps, endevino clar, i tinc clar, sort clar, i la primera sí, m'ha sortit. Sí, sí. No, hem de comparar, també, no? De la mateixa manera que quan anem a comprar una samarreta, mirem aquesta o aquesta, no? Sempre dubtem entre una o l'altra. Bueno, doncs aquí igual, hem de dubtar entre aquesta pàgina web o aquesta. Com? Doncs mirant, doncs, que siguin segures, que em posi totes les dades de l'empresa per jo poder adreçar-me quan tinc algun problema. Si no em dona telèfon, malament. Si ja no em dona tampoc un correu electrònic... A més, té un preu molt baix, no? Si, per exemple, clar, estàs veient que valen X preus a totes les webs i en aquesta web surt molt més barata, sospita, clar, no? Clar, clar. Quan veus uns preus massa baixos, ja dius, això hi està fora de... Part, clar, massa baix del mercat, no? Que no estem clar, cobrint, clar, amb aquests diners, perquè si o el producte és dolent, o el transport no arribarà, o el resultat del que ens arribi serà... No podrem tornar-ho, no podem tampoc. Tornar, o a vegades et diuen, no, només pots pagar per transferència. Malament, també. Malament. Clar, vostè m'ha donat diferents mitjans de pagament. Després jo ja decideixo si aquest, el PayPal o el que fos. Però si només et diu, no, per transferència, clar, no hi ha manera de seguir clar, aquella compra, a qui va destinat. I aquí és per on venen tots els problemes. Doncs això, aquests consells també ens van bé per regals. Estic pensant de festes, ja en parlarem, perquè encara ens quedarà com un dia més abans per menjar-nos el raïm plegats gairebé. Però que la gent que és previsora, que hi ha molta gent que està ja comprant regals prèviament, doncs que tinguin en compte també això. Perquè, Olga, així per fer una mica de spoiler, sí, quant temps tens per tornar al producte després? Perquè hi ha gent que ara estem doncs, el 20 de novembre i diu, ai, jo vull comprar-ho ja, però si després potser tens 15 dies per tornar-ho i els Reis encara no han arribat, què faig? No podré retornar. Clar. A veure, recordem sempre que les empreses no estan obligades a tornar els productes. Val. Que tu compris aquesta samarreta de color verd, que et queda molt bé. Gràcies, Olga. Que preciosa. Doncs és la teva decisió. Vale. Llavors l'empresa no te la té perquè canviar per una de color taronja que ara vols. D'acord. Llavors, si ella et diu, et dono 15 dies per canviar-la, doncs perfecte. Hi ha d'altres que donen 30. I ara algunes que diuen, bueno, pues passat Reis, perquè ara ja sabem que comenceu a comprar els regals. Vale. Però que m'ho posin en el tíquet. D'acord, que de consti, viva veu, no, perquè llavors... Jo me'n recordo que hi havia aquí una senyoreta que em va dir que no sé què, busca la senyoreta. I potser ni treballa ja la senyoreta. Val? Ja, quan jo, campanya de Nadal. Que et va dir que s'hi va pensar, quan vinguis ja no hi seré, per tant... Et dono fins passat de Reis. 3 mesos, 5 mesos, si vols, total. Quan vinguis ja no estaré. Per això, no estan obligats a canviar-nos el producte. Llavors, si dins d'aquesta política d'empresa ens diuen que sí, doncs, vale, perfecte, però que ens diguin el termini. I nosaltres també guardeu el tiquet i, a més, que el producte és defectuós, que té, doncs, una tara. Tal. Llavors sí que ens l'han de canviar. Val. 15, 30 perquè dies... Perquè no l'estic podent donar l'ús que ha de tenir. Però amb l'etiqueta, clar, que tu vegis que el defecte, clar, que no clar, és clar, que t'has enganxat aquí amb la porta, clar. Manel. No, això no, això no, sisplau. Això no. Ni brut, ni roba bruta, sisplau. Ah, sí. Important, eh? Això l'altre. Important, sisplau. Però ja parlarem... Jo he treballat de dependenta i he vist moltes coses, eh? Sí o no? Una senyora que es va treure una jaqueta, la vull tornar. La meva cara, vaig cridar al mànager. Tenia vida pròpia, no? Clar, les que hem patit darrere el mostrador... I com li has de dir a la senyora, li has de dir... És que això, senyora, vostè s'ho ha posat fins a rebentar-la. Clar, i fa olor, saps? I dius, home, doncs... No cola. Canvis i devolucions sempre i quan vostè no hagi fet un ús d'aquesta... Clar, encara diu, no, però porta l'etiqueta. Bueno, a mi què? Però si és que es veu que vostè se l'ha posat, saps? Vaja. Molt bé. Us en parlaré, Olga, el mes que ve per acabar, doncs, justament de parlar de tot plegat aquestes festes. Gràcies, Naomi, també avui per acompanyar-nos aquí als estudis. Tornem demà, marxem amb la proposta musical del Marc Ricós. Gràcies i que acabeu de passar una molt bona tarda. Adéu.